Com dèiem, Vilanova i la Geltrú treballa en la redacció d'un nou Pla d'Ordenació Urbanística Municipal, un instrument de planificació urbanística amb totes les seves implicacions, com ho pot ser la mobilitat, l'habitatge, els equipaments o també els espais naturals. A la ciutat, la darrera revisió es va aprovar l'any 2001 i l'equip de govern vol tenir com a mínim l'avanç del POUM aquest mandat. I això passa per definir un model de futur per la ciutat des del punt de vista urbanístic. A l'hora de pensar el planejament urbanístic de Vilanova i la Geltrú, un dels reptes és la manca de sòl industrial per a activitats econòmiques, però també tenir en compte l'impacte del canvi climàtic en un context d'emergència com l'actual. Una planificació de creixement que, en tot cas, també hauria d'anar acompanyada de serveis com poden ser habitatges de protecció oficial, equipaments o zones verdes, i que també ha de definir el tractament del sòl no urbanitzable. Tots aquests són només alguns aspectes que es tenen en compte per l'avanç del POUM, el Pla d'Ordenació Urbanística Municipal amb què està treballant Vilanova. Ja s'ha fet una primera reunió del govern amb els grups municipals i l'executiu parla de punt de partida a l'hora de definir les estratègies de la ciutat del futur. Que els grups puguin fer propostes per tal de trobar aquests objectius generals que s'han d'incorporar en el planejament urbanístic i que ens ajudin a ja tenir un avanç de POUM que després ve la tramitació ordinària que comporta un planejament. I per tant aquest primer contacte entre l'equip redactor que tenim, tots els grups de l'Ajuntament, tots els grups polítics, i a partir d'aquest moment, insisteixo, des de govern contactarem amb tots els grups per recollir quins són els objectius generals. Estem parlant de les grans línies, no estem entrant encara en allò en aprofundir com seran els sectors, sinó aquestes grans línies que són les que hem de marcar ara en aquest avanç de POUM. En aquesta primera trobada també s'ha posat sobre la taula les directrius que marquen plans directors a l'hora de tenir en compte el planejament urbanístic de la ciutat. I és que de cara a aquest avanç del POUM de Vilanova també es té una mirada àmplia al planejament superior, com ho és el Pla Director Metropolità. Estem treballant conjuntament amb la resta de ciutats que estan fora de l'àrea metropolitana, Sabadell, Terrassa, Granollers, Mataró, per presentar al·legacions conjuntament amb aquest pla director i reclamar que des de l'àrea metropolitana que el que ens estan dient és que aquests territoris metropolitans estem cridats a créixer, que aquest creixement sigui amb serveis, amb activitat econòmica, amb equipaments, per tal que no sigui únicament i purament residencial. I això és una de les qüestions que estem treballant i que abans de final d'any presentarem com a al·legacions. I un altre segon document, que és el Pla Director de Sòls No Sostenibles, que aquest es va aprovar inicialment i que segurament s'aprovarà definitivament, que també ens impactava molt a la ciutat, ens impactava perquè ens està definint i limitant en alguns sectors en quina forma i com s'acabaran ordenant. El govern vilanoví vol tenir enllestit l'avanç del POUM aquest mandat de cara a deixar-ho tot preparat per fer l'aprovació inicial. L'executiu també contempla la participació ciutadana en aquest procés i la creació l'any vinent d'un Consell Assessor Urbanístic.